El regidor del grup municipal Compromís per Vilafranca, Francesc Montfort, presentarà la seva renúncia al càrrec de regidor al ple ordinari del mes de juliol d'avui a l'Ajuntament de Vilafranca. Entre altres qüestions, també destaca les dues mocions del grup Compromís i la moció presentada pel Partit Popular. La residència de la tercera edat de Morella confirma altres casos nous positius de coronavirus. Es tracta de diversos treballadors i residents que ja havien passat prèviament la Covid i ara han tornat a donar positiu. Des del centre anuncien que es troben en fase zero i no poden eixir ni participar en esdeveniments. Un total de 20 alumnes de segon de batxillerat es van graduar al Teatre Municipal de Morella acompanyats pels seus familiars i professors. Acabat el curs i el selectiu, aquest acte tanca la seva etapa acadèmica a l'institut per començar una nova a la universitat. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels esports. És dilluns 13 de juliol. Comencem! L'Ajuntament de Vilafranca celebra aquest dilluns el seu ple ordinari del mes de juliol amb la renúncia al càrrec de regidor de Francesc Montfort del grup municipal Compromís per Vilafranca, un ple en el qual destaquen les mocions. Compromís en presenta dues, una per posar en marxa una campanya de conscienciació i informació per evitar contagis per la Covid-19 i una altra relativa a la unitat de la llengua. El Partit Popular presenta també una moció de recolzament al sector taurí en un any sense festes als pobles. El ple de Vilafranca tracta també qüestions referents al període de pagament del segon trimestre de 2020 i amb el resum sobre el control intern de l'exercici 2019. Al passat ple, l'alcaldessa Sílvia Colom encetava els seus informes d'alcaldia mensuals i que realitzaran a tots els plenaris. Són aquests els temes més destacats del ple de juliol a Vilafranca. La residència de Morella confirma altres casos nous positius de coronavirus. Es tracta de diversos treballadors i residents del centre que ja havien passat aquesta malaltia i ara han tornat a donar positiu. La residència de la tercera edat, Sant Joan Baptista de Morella, ha confirmat nous positius en coronavirus tant en diversos treballadors com en residents. Per ara sembla que hi haurien 3 treballadors i 3 residents infectats que ja havien tingut prèviament la Covid. Aquests ara haurien tornat a donar positiu, tot i que les dades oficials de Conselleria tan sols n'han confirmat fins al moment un d'ells. Per aquest motiu, el centre ha enviat un comunicat a totes les famílies en què confirma nous positius i anul·la el funeral conjunt que hi havia programat per al proper diumenge 19 de juliol. Això es deu a que la residència torna a estar en fase zero i tots els seus integrants no poden ni sortir del lloc ni participar en esdeveniments socials. Al mateix temps, tampoc poden rebre visites dels seus familiars. Precisament aquest cap de setmana ha tingut lloc a Tortosa una missa presidida pel bisbe Enric Benament en record de totes les persones que han perdut la vida davant la malaltia. I el proper 2 d'agost Morella realitzarà un acte cívic amb la mateixa finalitat en l'Alameda. S'ha de recordar que la ciutat ha estat una de les més durament colpejades de la província de Castelló per una malaltia que ha deixat 51 contagiats i 23 morts. Xifres a les quals es sumen les 3 persones que han estat contagiades a Portell, les 2 de Cinctorres on una d'elles va perdre la vida i una de la Todolella. Al departament de Vinaròs es mantenen les 30 defuncions i 168 positius confirmats per PCR, dels quals hi queden actius en aquests moments 6 persones. D'aquesta manera, i tot i que la pandèmia al País Valencià segueix controlada, segons les autoritats sanitàries, la presència a rebrot segueix augmentant i en l'última actualització de les xifres realitzada el divendres per Conselleria es confirmaven 24 nous casos que sumen al total de 11.747, 5 dels quals van ser en Castelló, que ja suma 1.651 casos. D'aquesta manera, en aquests moments queden actius 283 casos, la qual cosa suposa un 1,49% del total de positius. En aquests moments, els hospitals valencians compten amb 55 persones ingressades, 11 a la província de Castelló, que manté les seues plantes d'UCI buides, 18 a la província d'Alacant, 4 d'ells en UCI i 26 a la província de València, que tampoc compta amb cap pacient en UCI.
Esport Verd ha finalitzat la seva escola d'estiu d'aquest any. Durant una setmana, els xiquets i xiquetes han pogut gaudir de tota mena d'activitats multiaventura per l'entorn de la comarca dels Ports. Dissabte, amb una activitat d'espeleologia, visitaven la cova del Mas de Pau a Castell de Cabres. La cova del Mas de Pau, situada al terme municipal de Castell de Cabres, ha estat l'escenari d'una nova cita de l'activitat multiaventura proposada per l'empresa Esport Verd i en la que els darrers dies han participat xiquets i xiquetes de la comarca dels Ports. L'espeleologia també ha format part de la proposta d'Esport Verd, que ha dotat de prou monitors d'activitat pel fet d'entrar a la cova amb els joves participants. Avui hem començat a les 9 del matí, quedem a Sant Miquel, a les Torres de Sant Miquel de Morella, sempre solem eixir d'allí. Els xiquets que venen de fora pues, se queden allotjats a Morella i els altres són del poble i venen durant el dia i passo pa i per la nit pues, ja tornen a casa. En aquest cas estem a la cova del Mas de Pau, que pertany al terme de Castell de Cabres i que pues, bueno, pues, és una coveta relativament fàcil, però claro, en xiquets pues, bueno, hi ha que anar molt de cuidau, per això anem 3 monitors per 10 xiquets. Ha estat un any peculiar i marcat per la pandèmia de la Covid-19. L'activitat proposada per Esport Verd ha estat adreçada als xiquets i xiquetes que durant l'any prenen part de les seues iniciatives. D'una forma senzilla i lúdica, els menuts han anat aprenent molts conceptes sobre els esports de muntanya en aquest campus. Més que un curset, és una activitat multiaventura que fem per als xiquets que ens venen durant tot l'any al curset. Este any hem tingut el paró de lo de la Covid-19, però en realitat ells tots els divendres, en un cas, en els de Morella, i en l'escola que tenim a Castelló, dilluns, dimarts i dimecres, pues fan activitats durant tot l'any. Fem també eixides durant tot l'any, però això diguem, és un campus, és una setmana de multiactivitats on toquem un poc d'escalada, un poc de barranquisme, vies ferrates, espeleologia, orientació, cartografia... També els ensenyem prou el que és la interpretació del medi, de manera que segueix pues, bueno, poquet a poquet, quasi jugant, i sense donar-se compte pues, van un poc endinsant-se, diguem, en tot el que és la natura que tenim. El fet de realitzar activitats d'aquest tipus amb xiquets i xiquetes és un gran repte per a Esport Verd i que encara presenta majors complicacions organitzatives. Segons les edats dels participants, s'han d'enfocar els objectius de formes diferents. Bé, nosaltres en realitat ens apassiona el treball amb xiquets perquè veiem que té un plus de dificultat. Si ja de per si aquestes activitats són perilloses perquè tenen un risc important, nosaltres diguem que lluitem perquè aquest risc quedi minimitzat al màxim, però en el cas dels xiquets és especialment interessant. Nosaltres tenim un treball molt important de com durant molts anys ja d'experiència fem la introducció dels xiquets en el món de la muntanya, en els diferents esports de muntanya, i segons l'edat es desenvolupem unes capacitats o unes altres. Hi ha xiquets ja de 14 anys o 15 que desenvolupen un tipus de sensacions diferents a les que desenvolupa un xiquet de 8 anys. Llavors nosaltres integrar tot això alhora no és fàcil, però portem diversos anys, no sempre acertem perquè afortunadament les persones són diferents, però en realitat sí que notem que si ho passen bé, deprenen molt i el que és més important, quasi no se donen compte de que ho estan fent. La situació derivada de la pandèmia de la Covid-19 ha obligat a prendre moltes mesures per als participants en activitats d'aquest tipus, tal com s'apunta des de l'empresa Esport Verd. Bueno, nosaltres hem hagut de canviar moltes coses, ha sigut un caos, de fet 100% ja els pares ja es van dir que era impossible, són xiquets i és molt difícil que en un moment donat no se passin una botella d'aigua un a l'altre o compartisquen bocata, o és quasi impossible, però sí que es prenem la temperatura tots els dies, els agarrem totes les mesures de seguretat possibles, com per exemple en els espais tancats, com és el cotxe, tots van en mascareta, contínuament estem en els hidrogels davant i detrás, i la veritat és que prenem moltes precaucions. Torno a dir que el 100% és molt difícil d'aconseguir, però bueno, la veritat és que de moment pensem que ho estem fent prou bé. Amb l'activitat multiaventura s'han visitat llocs molt interessants de la comarca dels Ports per dur a terme les diferents eixides programades per Esport Verd amb els participants al campus.
Tenim un... El ser de la comarca i conèixer molt bé tota aquesta zona ens ofereix moltíssimes opcions. Depenent un poc si és que ens venen cada any, toquem un poc més l'escalada, l'espeleologia, el barranquisme, altres activitats que se poden fer a la muntanya, com les tirolines, aquest tipus de coses, i anem un poc veient-los també a ells. El primer dia fem una caminata i algo d'escalar per veure un poc com se manegen, en quina forma física ens venen després de tants de dies, que ells també ho han notat. No és el mateix anar tots els dies al col·le i jugar al recreo i fer activitat física, que molts de xiquets que han estat pràcticament tancats a casa. Llavors, hem estat veient això un poc els dos primers dies i ara després sí que ja els han fet les diferents activitats. Així molt proper també està també els barrancs d'Herbeset i el barranc de la Mina, que donen així detrás a la piscina vella d'Herbes. També hem estat fent escalar a Xiva, hem estat fent senderisme per diversos llocs, al naixement del riu Cèrvol, hem estat també fent activitats en diversos llocs de la comarca i demà, que ja tanquem el campus, farem una via ferrada per completar un poc el final de la setmana. Durant una setmana, els participants en aquesta iniciativa d'Esport Verd han xalat de les diferents propostes a les muntanyes de la comarca dels Ports en un gran ambient de companyerisme i, sobretot, gaudint de la natura. Morella va recuperant a poc l'activitat cultural al municipi. Aquest diumenge tornava el cine a la fresca, que a causa dels avisos meteorològics va haver de projectar-se a l'interior de l'espai firal. Gel hidroalcohòlic abans d'entrar, cadires separades per garantir el distanciament social i l'ús de la mascareta durant tota la pel·lícula són les mesures de seguretat que es van haver de prendre per poder realitzar l'activitat. El cine a la fresca començava ahir amb la projecció de la pel·lícula Joker i es repetirà durant aquest estiu tan atípic amb la projecció de diferents pel·lícules. Acabat el curs i acabat el selectiu, els alumnes de segon de batxillerat han celebrat l'acte que posa punt final a aquesta etapa per començar una nova a la universitat. Un total de 20 alumnes es van graduar al Teatre Municipal de Morella acompanyats dels seus familiars. Aquest divendres va tenir lloc al Teatre de Morella la graduació dels estudiants que cursaven segon de batxillerat. Les emotives paraules dels alumnes, professors i familiars, junt amb algunes imatges del seu pas per l'institut, van ser elements fonamentals d'aquest acte tan esperat per a tots ells. Se graduen 20 alumnes i en el teatre és un acte que preparem amb molt de carinyo per part del professorat i el personal del centre per a dedicar i fer-los un recordatori de tot allò que ha sigut el seu pas per el col·legi, els seus viatges, les seues activitats i els moments que s'ho han passat. Per a dur endavant aquesta celebració, ha sigut necessària l'adaptació de les mesures de seguretat recomanades per les autoritats sanitàries. El protocol començava per l'ús de la mascareta per accedir a l'interior del recinte i l'obligació de posar-se gel hidroalcohòlic que estava situat a l'entrada del teatre. El personal té que estar tot en mascarilla, estan situats... Els grups familiars estan separats, situats en zigzag en el teatre per una qüestió de seguretat. Hem tingut que reduir la taula presidencial perquè no ens caben tots els elements i ens aniríem tornant i les persones aniran pujant i baixant a l'hora d'actuar. És un acte diferent també perquè, degut al confinament, ens va pillar tard i no hem pogut preparar-lo amb tota la delicadesa que potser ho fem uns altres anys. Després d'uns mesos intensos d'estudi, per fi els alumnes van poder gaudir d'un acte de reconeixement on es valorava l'esforç realitzat durant tota l'etapa acadèmica dins de l'IES Esports. El dia anterior posaven punt i final a un període de selectivitat atípic que els va suposar certa tranquil·litat als alumnes, encara que durant els mesos de confinament van haver d'estudiar des de casa. Principalment hi ha hagut una diferència en la quantitat de feina que hem tingut. Era una situació totalment nova, tant pels mestres com per nosaltres, i en un principi se va fer raro. Després, quan ja vam començar a tapar-nos tots un poquet millor, però ja tenia la feina i les hores que li hem ficat han sigut, per mi, per lo menos el doble que si haguem anat a classe. I el fet també d'estar a casa, tio, de no eixir al carrer, de no poder tenir despejar, pues la veritat és que sí, s'ha fet dur. Sí, va haver una certa complicació al principi perquè el confinat és una cosa que ens va pillar de sobte, no estàvem habituats i lògicament vam tindre que corregir algunes mesures de que al principi tots ens vam posar nerviosos, professors i alumnes, la càrrega de feina que reben els alumnes era alta i entonces al final vam anar regulant aquesta situació perquè al final això aniguera endavant dins de la mesura de lo possible
i en les directrius que ens va marcar l'administració. Una sèrie de normes que ens va donar l'administració d'avançar material el menys possible, només el més important i tot això. A l'hora de fer les proves de BAU, els nervis poden arribar a jugar una mala passada. Són 3 dies plens d'exàmens on els alumnes han de demostrar tot el que han après a les classes durant aquests últims anys. Per a l'alumne millor, és a dir, l'alumne està més relaxat perquè fa l'examen a un lloc al que està habituat a estar. El que passa que ha passat molt de temps des de que va acabar el curs fins que s'ha produït la selectivitat. Abans això és un període de 15 mesos i no crea ansietat sobre l'alumne. Però actualment, al deixar el plaça més llarg d'un mes, doncs l'alumne ha estat més ansiós. Si li hagueren posat l'examen un poc més abans, aquesta ansietat no s'hagués produït en el temps. Però en quant a la utilització de les instal·lacions, pues l'alumne és molt millor, molt més relaxat, coneix les instal·lacions, es pot guardar molt bé les distàncies, tot això ha anat bé. Sí, sí. Jo crec que en general ha sigut prou bé, jo sé que hi ha alguna assignatura que ha anat un poquet pitjor, però bueno, en general pues bé. Sí, bueno, en selectiu jo penso que pel que hauria pogut ser el temari que ens van preguntar, prou assequible, la veritat, menys alguna assignatura que va haver un poc de lío. Però bueno, en general els resultats crec que han sigut positius i a més el fet de poder fer-ho al nostre centre. Estem molt més tranquil·les. Exacte, ves els teus professors, era en el lloc on tu havies estat sempre i joder, això va ser positiu. Els alumnes de segon de batxillerat donen per finalitzada una etapa de 6 anys dins de l'institut i abracen l'estiu amb moltes ganes. Han de celebrar que l'any que ve començaran una nova aventura fora de casa, amb nous companys i amb un nou objectiu professional i acadèmic. Però de moment la seva prioritat és fer festa. Reventamos un poc. Sí, no? I bueno, serà un estiu de torrades i paelles al final, que és el que podrem fer. De fer el però... que se pugui abans, sí. Ja que, pues, que no hem pogut tindre l'estiu que volíem, pues, s'intentarà fer el millor possible i passar-s'ho bé abans. A l'espera dels resultats de les proves, els joves graduats encara tenen 2 mesos per davant per estar amb els seus companys i familiars abans de partir cap a la universitat. Aquests dies s'estan realitzant treballs de neteja per les pistes forestals d'explotacions del terme municipal de Morella. Unes actuacions que són gràcies a la maquinària cedida per la Diputació de Castelló, que enguany l'Ajuntament de Morella tindrà més dies a la seva disposició. Morella està netejant i reparant diferents pistes forestals gràcies a la cessió anual d'una màquina que realitza la Diputació de Castelló als pobles per tal de que faiguin aquestes actuacions. Enguany la localitat comptarà amb un major nombre de dies que era la petició del consistori en tindre el terme municipal més gran de la província. Com tots els anys, Diputació ens té un servici de màquines de Diputació que destina uns certs dies a cada poble i aquest any està treballant ara, ens ha cedit una mixta com últimament aquests anys. L'única diferència, sí, una cosa que reclamàvem des de fa molts anys, que al tindre un terme municipal tan gran, pues que almenys ens correspongués més dies, perquè a 3 anys estava treballant 5-6 dies i, clar, pràcticament no dona temps de fer molta cosa. Enguany ens han dit que podrem disposar d'ella durant 30 dies, i en 30 dies ja dona pa, evidentment, encara no se podran fer totes, però en 30 dies ja dona per a fer més cosa. Ara estaran, fa una setmana... Aquesta és la segona setmana que estaran la setmana que ve, després fan un paró per tema d'alertes d'incendis durant l'estiu, tornaran a reprendre els dies que falten al setembre. El criteri a seguir és segons les zones del terme municipal i anar realitzant una per una l'accés a les explotacions que ho necessiten. Les zones han seguit el criteri que se portava fent des de fa uns anys. Primer fa anys se van fer les pistes més comunitàries, que donen accés a més explotacions, i últimament el criteri que se va agafar és agafar el terme per una punta de terme, diguem, i més o menys arreu anar fent totes les explotacions. Això és el que s'ha anat fent, ja portem en aquestes 2 setmanes portem quasi unes 15 explotacions que hem pogut fer i continuarem. Ara estem així a la zona a prop de Morella, continuarem de cara a les pistes de cara a Forcall i pues, el que dona temps. És una cosa que has d'anar coordinant a la vegada que va treballant perquè no saps ben bé el temps que... Més o menys, pues això, hi ha pistes que hi ha explotacions que en mig dia ho té, altres pues necessita tot un dia, segons les característiques de cada accés a les explotacions.
Tot i això, també es tenen en compte algunes peticions més urgents o com hagi estat afectada cada una d'elles, que d'un any per a l'altre amb les condicions climatològiques poden sofrir molt. D'un any per l'altre, ja quasi les pistes que ha treballat un any, a l'altre any se podria tornar a actuar. Però, bueno, però el criteri és això, seguint i intentar arribar a totes. També hi ha algú que teu demandi, que té alguna necessitat especial, doncs s'intenta acudir. Aquest any, precisament, totalment opost a l'altra punta de terme contra Catí, ho van sol·licitar a l'Ajuntament si podien anar, doncs justament la màquina està treballant a Ares, va estar els dos primers dies que va treballar en aquella part de terme. I a partir d'entonces doncs, ja han continuat les que se van quedar pendents de l'any passat, diguem, i anar continuant. Clar, aquest any doncs, en 30 dies donarà per fer més tros de pista. Ara, i després de l'augment de dies, el consistori morellà segueix reclamant que aquest servei se li sumen a altres per a poder deixar les pistes en millor estat com un rulo per poder compactar i aplanar el terreny. Bé, estem reclamant contínuament, bueno, almenys ja ens hem concedit més dies, que ja és un pas important, doncs si el coordinem tots, doncs se pot, jo què sé, algunes explotacions te diuen que evidentment quedarien les pistes molt millor, doncs el tema d'algun rulo o alguna altra maquinària. Però bueno, estem reivindicant això, si ja hem tingut una millora de dies i pues, seguirem reivindicant per un servici molt important per a les explotacions i necessari, perquè són camins que utilitzem tots els dies i que necessitem que estiguin en bones condicions. D'aquesta manera, una part del terme municipal quedarà enllestida per a que es puga circular i accedir a les explotacions ramaderes amb normalitat. La Generalitat Valenciana informa que la previsió de risc per incendis forestals a la zona UN, a la qual pertany la comarca dels Ports, per avui dilluns és de baix mitjà. De seguida tornem amb tota l'actualitat de la comarca. Altres canals per seguir pendents del que és notícia als Ports són el Sport Ràdio al 89.0 i el portal web Comarques Nord. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Este diumenge, els termòmetres deixaven a Morella una màxima de 26,5 graus i una mínima de 16,5 graus la passada matinada. Precipitació de 4,2 litres per metre quadrat. Vilafranca enregistrava una màxima de 26,5 graus i una mínima la matinada de diumenge a dilluns de 14,5 graus. Precipitació de 0,6 litres per metre quadrat. A Cinctorres la temperatura màxima marcava 26 graus i la mínima s'ha quedat en 16 graus. Precipitació de 9 litres per metre quadrat. Les temperatures a Forcall marcaven una màxima de 28 graus i una mínima esta matinada de 16,5. Precipitació de 4 litres per metre quadrat. A Portell, temperatura màxima de 26,5 graus i mínima de 15,5. Precipitació de 8,8 litres per metre quadrat. Castellfort enregistrava una temperatura màxima de 23,5 graus i una mínima de 13,5. Precipitació de 0,9 litres per metre quadrat. A l'Observatori de Sorita, la temperatura màxima marcava 28 graus i la mínima d'aquesta passada matinada ha enregistrat 16,5. Precipitació de 5,2 litres per metre quadrat. A Vallibona, temperatura màxima de 30 graus i mínima de 16,5. Precipitació de 0,6 litres per metre quadrat. Mentre que a la Pobla de Benifassà, Coratxà, la temperatura màxima marcava 23 graus i la mínima d'aquesta matinada s'ha quedat en 14 graus. Precipitació d'1,8 litres per metre quadrat. Jornada de dilluns amb alerta groga per tronades. Per dimarts s'espera un dia assolellat i amb opcions de que arribi algun ruixat per la vesprada. Vents variables i fluxos en general amb temperatures en línia descendent. Dimecres es pot presentar amb unes característiques similars amb pujada de les màximes
i opció de pluges dèbils.